El projecte promou l'intercanvi de recursos i experiències entre les diferents administracions, entitats i associacions, aconseguint una major capacitat de coordinació i gestió conjunta amb l'objectiu de compartir iniciatives per la millora dels nostres rius i de l'entorn natural. El projecte Rius coincideix amb tota la implantació de la Directiva Marc de l'Aigua i, per tant, el projecte Rius ha estat del braç, en aquest cas, de l'Agència Catalana de l'Aigua. Creiem que nosaltres aprenem del vostre llenguatge més proper al ciutadà i alhora vosaltres apreneu, diguéssim, del nostre coneixement que nosaltres tenim a través del que s'està coent a nivell europeu o a nivell més procedimental dels protocols d'anàlisi del medi. L'associació Hàbitat juga un rol importantíssim. Avui en dia no podem pretendre impulsar un model d'economia verda des del despatx d'un govern. Aquest impuls s'ha de fer entre tots, implicant el màxim de sectors de la societat, entitats, actors econòmics, ambientals i socials. I en aquest sentit, fer el pont entre el ciutadà, entre el territori i el govern és fonamental. Actualment el que és molt important és el fet d'establir contactes amb entitats del territori. Ara que estem impulsant des de fa 3 anys el programa de custòdia al curs baix del riu Gaià, el que hem fet és precisament establir aquests ponts. La relació amb una associació d'una projecció molt més àmplia a tot Catalunya, com és l'Associació Hàbitats, a nosaltres ens enriqueix, ens dona ressò. Per impulsar projectes que nosaltres a nivell local i a petita escala, com a entitat petita, seria molt difícil de tirar endavant i fent-ho conjuntament amb altres entitats és possible. Penso que el projecte s'ha anat creixent, generant consciència, generant sobretot dades també pel consorci amb el qual hem pogut utilitzar de manera important per anar mirant i valorant la qualitat dels nostres entorns fluvials, dels nostres rius. El treball d'associacions com la vostra, de les institucions, de les administracions, de la indústria, aquesta consciència col·lectiva ha fet que ara tinguem uns rius amb una qualitat, jo diria, important.